Així lluïa la mítica torre de mitjana tensió del passeig Torroja de Tarragona durant els últims moments en què restava de peu. En qüestió de minuts, la seva silueta s'ha esborrat completament d'aquest punt de la via a tocar del Col·legi Sant Pau Apòstol. Tècnics d'Endesa han retirat la infraestructura en uns treballs que s'han allargat bona part del matí. Aquesta intervenció forma part de la reforma de la xarxa elèctrica que té per objectiu actualitzar-la per a un funcionament més sostenible. Aquesta zona forma part d'una malla. Per això aquesta zona l'hem pogut fer per treballar sense afectar els clients, i quan fem tot el desplaçament que hem fet una estesa de cable soterrat nou amb una tecnologia de més secció perquè es pugui fer més potència a la zona, el que farem serà connectar-la novament i a un centre de transformació que hem desplaçat i posarem cabines de norma global que ens permetrà en un futur telecomanar-lo. Aquesta intervenció afectarà uns 4.200 clients de la companyia, entre els quals el propi col·legi. És per aquest motiu que les obres es van iniciar durant les vacances escolars de Setmana Santa i, a falta del vistiplau oficial, es finalitzaran el pròxim 6 de juny, dia de lliure elecció al centre. L'actuació no era una demanda exclusiva de l'escola, sinó que era quelcom que feia anys que es reclamava. I és que la desapareguda torre envaïa bona part de la calçada, fet que havia generat nombrosos incidents. De totes les llicències d'obres que fa l'Ajuntament, m'atreveixo a dir que aquesta és de les que més il·lusions fa de poder tramitar. Aquí, efectivament, hi ha algunes complexitats perquè intervé l'arqueologia, és un entorn patrimonial, la visual del qual cal preservar. En fi, hi ha totes les garanties que com a Ajuntament hem de mirar de cobrir. Crec que s'han cobert, s'ha treballat molt bé colze a colze amb Endesa, la predisposició penso que ha estat molt bona tant pels seus equips tècnics com pels nostres. El projecte també contempla la renovació d'uns 500 metres de cablejat elèctric en aquesta zona de la part alta.